Hola, què tal? Aquí estem de nou amb un nou tutorial d'Adobe InDesign CS4. Bé, en aquest tutorial tractarem de com tractar text, ja? I més concretament tractarem de com importar el text i les formes que tenim d'importar el text al nostre espai de treball. Bé, anem a començar. Jo m'he preparat tinc un text ja aquí. I la primera cosa que podríem fer per importar text seria doncs directament per exemple copiant text, no? Ens copiem un text qualsevol, el copio d'aquí per exemple, creem un marc de text aquí, aquesta columna, el copiem i ja estaria, no? Ja tindríem el text. Però en aquest cas no vull fer-ho així, sinó que vull fer-ho amb un altre mètode. Per això el borro. I és el mètode colocar, que podrem trobar aquí. Arxivo, colocar. Per això obrim, ens sortirà la finestra emergent aquesta. Jo tenia aquest text preparat, no? I aquí podríem dir que ens mostrés les opcions d'importació o reemplaçar. Jo en principi això no li direm, però és interessant saber-ho que existeix. I bé, quan li donem veiem que ens apareix el text, hi ha un text aquí i l'únicament que el que tenim que fer és fer-li clic i veiem que ja se'ns col·loca el text, no? Però què passa? Ens ha passat una cosa. Si ens fixem, m'acostaré una mica, aquí baix ens ha sortit com una fletxa vermella. Això ens indica que el text que teníem no ens ha capigut aquí en aquesta columna. Què tenim que fer, doncs? I a més, també si ens fixem, aquí ens diu que hi ha un error, no? El que tenim que fer és donar-li clic en aquesta fletxa i veiem que ens torna a aparèixer com un text, no? I tornem a fer un clic i ens col·loca el text que ens faltava per col·locar, no? Veiem que aquí ja no hi ha errors i que no ens surt la fletxeta. És un mètode bastant interessant per col·locar text. I per què és interessant fer-ho així d'aquesta manera? Per lo següent, perquè ens interessa quan ens passen un text, sobretot en Word, respectar al màxim possible tot el que ens han fet, no? Aquí, per exemple, ens fixarem en aquest text que he fet jo i veiem que he ficat negretes aquí, he ficat cursives aquí, cursives aquí. Clar, això ens interessa respectar-ho, no? Què tenim que fer per respectar-ho? Bé, primer hauríem de crear un estil de caràcter per respectar aquestes coses. No explicaré com se creen els estils de caràcter, ja ho explicaré més endavant, ja n'he creat un. I tindríem que fer un comanda, que és la control F, per buscar aquest tipus de cosa, ens sortirà això, no? I aquí a buscar formato li direm això, no? Que estilo de fuente, que ens busqui itàlic, ok, vale, i canviar formato a un estil de caràcter que és el que havia creat, no? Cursiva, ok. Què passarà amb això? Ficaré aquí perquè es vegi una mica. Li dic buscar i veiem com ja ens ha buscat, no? La cursiva aquesta que hi havia. Li dic canviar i ja m'ho canviarà pel meu estil. Buscar siguiente, canviar, buscar siguiente, canviar, buscar siguiente, diu que ja no n'hi ha més. És interessant fer-ho així perquè quan tenim un text molt llarg, no? Quan hi ha, no sé, cursives, negretes, subíndexs i coses d'aquestes, doncs respectar al màxim el text de l'autor. A part, també és interessant això per fer certes coses com netejar el text de format innecessari que ja li donem nosaltres, no? Per exemple, aquí podríem buscar, no sé, podríem buscar si hi ha tabulacions, no? Ara buscarem, a veure, diu que no n'hi ha de tabulacions. O per exemple, si hi ha dobles espais, no? Per exemple, fem un doble espai aquí i aquí n'hi diem un, li diem buscar, tampoc no hi ha coincidències, no?
Però, per exemple, si ara aquí n'hi fiquéssim un doble espai per dir alguna cosa, tornéssim a fer el mateix, ves? Ens ha trobat el doble espai, no? Això és interessant per netejar una mica quan ens passen el text amb el Word, doncs d'aquestes coses, no? Que sí, tabulacions, salts de carro, dobles espais, coses que són innecessàries i que va bé netejar-les abans de fer la nostra maquetació, no? I bé, fins aquí, espero que us hagi servit, fins aquí el meu tutorial de com insertar text amb l'InDesign. Vinga, fins una altra, adeu!